Fira de l'Estudiant, la mostra dels itineraris formatius. Benvingudes i benvinguts. Ens trobem a l'espai d'acollida de la Fira de l'Estudiant. Abans de fer-hi cap, us convidem a fer un cop d'ull a les diferents opcions que, en aquests moments, ens proposa el sistema educatiu. De ben segur sou ben conscients que s'obre davant vostre una nova etapa de la vida, en què també haureu de començar a prendre decisions en relació al vostre futur acadèmic i professional. Fins ara, totes les decisions ja us venien donades: infantil, primària, secundària. Ben aviat haureu d'escollir cap a on voleu anar, entre un ventall ampli de possibilitats formatives. Per fer una bona tria, caldrà que tingueu present quins aprenentatges us motiven més, en què us agradaria treballar i quines considereu que són les vostres aptituds i, sobretot, que acabeu sent vosaltres mateixos qui decidiu. Naturalment, també caldrà escoltar les opinions de casa i els consells del professorat i dels vostres tutors i tutores. A la fira, a més, hi trobareu tot tipus d'informació relacionada amb els diversos itineraris formatius, així com un servei personalitzat d'orientació per exercir el jo decideixo. De ben segur que a les activitats d'orientació que heu realitzat al vostre centre educatiu heu vist que teniu molts itineraris formatius. Per això i abans de prendre qualsevol decisió, és important disposar de tota la informació possible. En aquest sentit, la informació que trobareu a la fira és clara, completa i actualitzada. Cal tenir present que d'un any a l'altre sempre es produeixen novetats o modificacions, bé referides a l'oferta o al currículum dels ensenyaments, de manera que és molt important estar al dia. Tot seguit veurem com moltes de les opcions estan interconnectades, formant una xarxa, és a dir, permeten enllaçar diferents ensenyaments per tal d'accedir a l'opció desitjada. En el sistema educatiu actual, tots els itineraris formatius condueixen a diversos nivells de formació, a partir d'una oferta plural i complementària. Segurament la vostra primera opció vindrà determinada pels resultats acadèmics. La superació o no de l'etapa secundària obligatòria comportarà d'entrada una primera decisió. Si heu aprovat l'ESO, haureu d'escollir entre cursar el batxillerat en alguna de les seves modalitats o bé optar per un cicle formatiu de grau mitjà. Si no l'aproveu i teniu 16 anys, podeu inscriure-us en un programa de formació i inserció o el curs d'accés a cicles formatius de grau mitjà, conegut com a CAM. Si ja teniu 17 anys, també podeu presentar-vos a les proves d'accés a cicles formatius de grau mitjà. Aquí és recomanable realitzar el curs de preparació a la prova. Passem a fer un repàs dels diferents itineraris formatius. Una primera opció pot consistir a incorporar-vos al món laboral. D'acord amb la normativa laboral actual, l'edat mínima d'accés al treball són 16 anys, amb independència de si s'ha superat o no l'ESO. Si bé es tracta d'una opció viable, la recomanació és continuar estudiant. En primer lloc, perquè en teniu l'edat i l'hàbit. En segon lloc, perquè el mercat laboral demanda professionals cada vegada més qualificats. En acabar l'ESO ens pot passar que no obtinguem la graduació. Actualment això no hauria de representar cap problema, ja que, en aquest cas, el sistema ens ofereix dues possibilitats: cursar un programa de formació i inserció o bé el curs d'accés a cicles formatius de grau mitjà o de preparació de la prova. Els cursos de formació i inserció són anuals i tenen caràcter professionalitzador. Alhora es consolida una base teòrica de coneixements bàsics. Els alumnes aprenen un ofici a partir de la formació pràctica en els tallers del propi centre i a l'empresa, on realitzen un total de 200 hores de pràctiques durant el tercer trimestre. Actualment, la superació d'aquests programes permet accedir directament a un cicle formatiu de grau mitjà. No obstant, també és possible al maig
l'opció de realitzar la prova d'accés a grau mitjà. Per altra banda, tant el curs d'accés a cicles formatius de grau mitjà com el curs de preparació de la prova permeten l'accés directe a qualsevol cicle formatiu de grau mitjà, una vegada superat el curs o la prova. En finalitzar l'ESO, els alumnes poden escollir entre fer un cicle formatiu de grau mitjà o cursar el batxillerat. Els cicles formatius són ensenyaments de formació professional que comprenen 2 anys acadèmics, amb una part teòrica i una part pràctica. En el cas dels cicles formatius duals, l'estada a l'empresa, més extensa que en la resta de cicles formatius ordinaris, també és avaluable. Pel que fa a l'oferta, és àmplia i diversa. Hi ha cicles de sanitat, de fabricació mecànica o d'electricitat i electrònica, també de fusta, d'imatge personal, d'atenció a les persones o de comerç i màrqueting, i d'informàtica o tèxtil, i un llarg, etc. L'oferta es completa amb els cicles formatius d'ensenyaments esportius o els d'arts plàstiques i disseny, que es cursen a les escoles d'art. Al final d'un grau mitjà, l'alumnat pot accedir directament a un cicle formatiu de grau superior o bé incorporar-se al món laboral amb la titulació de tècnic o tècnica. Els batxillerats consten també de 2 cursos i presenten diverses modalitats: arts, ciències i tecnologia, ciències socials i humanitats, també el Batxibac, que et permet obtenir alhora el títol de batxillerat i el títol de baccalauréat francès. En acabar el batxillerat, l'alumnat pot accedir a la universitat, després de superar la selectivitat o bé cursar un cicle formatiu de grau superior. Els ensenyaments de grau superior presenten la mateixa estructura i varietat que els estudis de grau mitjà. El títol de tècnic o tècnica superior és altament valorat per les empreses i també permet accedir directament als graus universitaris, amb la possibilitat de poder convalidar determinats crèdits dels graus universitaris. L'estructura universitària catalana actual ofereix titulacions de grau, màster i doctorat i preveu que l'alumnat desenvolupi pràctiques externes en empreses o institucions i conegui en profunditat una tercera llengua, preferentment la llengua anglesa. Per últim, també des del batxillerat es pot accedir directament als cicles formatius de grau superior. El nostre sistema educatiu és molt flexible i permet diversos accessos en qualsevol moment. En un futur us podeu trobar que, estant en el món laboral, vulgueu continuar o ampliar estudis. Els que facin l'opció d'incorporar-se al món laboral als 16 anys sempre podran reprendre els estudis des de les proves d'accés. Amb 17 anys hi ha la possibilitat de presentar-se a la prova d'accés a cicles formatius de grau mitjà. Amb 19 anys, a la prova de grau superior i amb 25 anys o més, a la d'accés a graus universitaris. Com veieu, sempre tindreu la porta oberta per continuar ampliant la vostra formació. Tot això que us hem explicat ho podeu veure ara, resumit en aquest esquema o mapa de carreteres. Tenint clar quin és el punt de partida i quin volem que sigui el punt d'arribada, els itineraris formatius poden ser sempre diversos. N'hi ha de més curts o directes i n'hi ha de més llargs. Només és qüestió d'escollir aquell que més s'adigui als nostres interessos o objectius. Precisament la funció de la Fira de l'Estudiant és facilitar-vos la informació i l'assessorament necessaris per ajudar-vos a escollir l'itinerari més adient per aconseguir el vostre objectiu. L'element aglutinador de la Fira són els itineraris formatius que ofereix el sistema educatiu, els quals estan relacionats amb les ocupacions. L'itinerari formatiu marca una trajectòria d'aprenentatge concreta en l'àmbit professional escollit i assenyala els estudis que cal cursar per poder exercir una determinada professió. Un itinerari formatiu, però, no finalitza amb la realització d'uns estudis concrets, sinó que serà un camí continu al llarg de la vida per millorar els vostres coneixements i les competències i aptituds. A la Fira de l'Estudiant hi trobareu el conjunt dels itineraris formatius presents a les comarques centrals,
com ara ensenyaments esportius, arts, programes de formació i inserció, agrària, indústries extractives i manteniment de vehicles, mecànica, electricitat i manteniment electromecànic, sanitat, tèxtil i imatge personal i molts més. Després d'aquest recorregut pel sistema educatiu i pels itineraris formatius, us proposem fer una passejada virtual per la Fira de l'Estudiant. L'espai principal aglutina la mostra dels itineraris formatius dels centres educatius de les comarques centrals. Des dels programes de formació i inserció, els batxillerats i els diferents àmbits de la formació professional, fins als estudis universitaris de la Catalunya central. En segon lloc, l'espai central, amb tota la informació general sobre la formació professional, els estudis d'idiomes, els d'adults, els de l'Institut Obert de Catalunya, així com la de beques i ajuts i la de mobilitat internacional. També els àmbits de l'emprenedoria i l'ocupació juvenil. El tercer espai és el de l'orientació personal individualitzada. Per últim, s'hi troba la informació general de tota l'oferta universitària a Catalunya. Ara que ja us hem presentat la mostra d'orientació dels itineraris formatius, us convidem a visitar-la i aprofitar l'ocasió per aplegar tota la informació possible, esvair dubtes i decidir el primer pas cap a un horitzó acadèmic i professional motivador i ple d'encerts. Tant de bo que trobeu en la Fira de l'Estudiant l'ajuda que us cal. Que tingueu, doncs, una bona visita i recordeu sempre que voler és poder.